Xavi, mira, jo me'n recorde, perquè estic en el primer any, que vam parlar d'això d'animar el muscle. No digues que no se va tenir en compte, sinó tot el contrari. Jo crec que és que no l'has animat. Així el que se va dir és que plantejaves una proposta que podríem sentar-nos i no hi ha fet res. El que no pot ser és que això d'animar el muscle siga dir-lo i després no fer-ho. Després quan s'hi diuen és perquè tens intenció d'aportar alguna cosa. Ni la comissió formativa, com aportar res la primera, ni la segona tampoc. Entonces, quan s'entén d'animar el muscle, s'entén que estructar evidentment en propostes. Les propostes les has d'uir al plenari. Evidentment no se poden estudiar, però les duis el mateix dia que s'ha de decidir. Això en la primera apartat. En el segon, és veritat que l'Ajuntament de Picanya està assumint moltes competències que són impròpies. Aquestes competències impròpies ens costa més d'1 milió d'euros, que no són nostres. El finançament sí, les competències no, i ho fem per a Picanya. Per el model de pobresa que dius que no ens agrada, per aquest model de pobresa se gastem més d'1 milió d'euros en seguretat ciutadana, que no ens correspon, en serveis socials, que no ens correspon, en educació, que no ens correspon, tampoc, i en habitatge. És habitatge del que parles, ni de subvencions, ni de la tramitació de subvencions, és competència nostra, i tenim que fer que és habitatge del que parles. Bueno, ara això ho comentarà Pepe, però ha suposat més d'1 milió d'euros per a l'establiment d'accessibilitat en edificis vells, com és el cas de Vistabella i l'edifici Parc. Les 18 milions d'euros que s'ha donat a tota la comunitat valenciana, Picanya ha rebut 1 milió d'euros. Jo crec que això és un èxit. Més rentabilitzat impossible. Quan parles de serveis impropis, hi ha dues possibilitats. El que fa Paterna, que és dir, jo no vaig a fer-lo i pagueu-lo vostès, com està plantejat en el copago en els serveis socials, o llevar la vigilància ambiental, o llevar la consergeria del col·legi. Picanya no aposta per aquest model, Picanya aposta per la segona via. Mantindre els serveis que estem donant a tota la població, perquè crec que Picanya ho mereix, perquè el model de poble és el que volem, i assumir, ja siga en pòlisses de crèdits o en un altre tipus de finançació, la finançació d'eixes competències impròpies hasta que vinga la solució definitiva, que tots sabem qual és. Com ha dit l'alcaldessa d'Alzira, la Generalitat Valenciana té que complir en el mateix terminis que fa l'Estat en un fons de cooperació social. Això se va firmar per unanimitat en l'any 99 i encara estem esperant per 12 anys que aquest fons de cooperació municipal que té que vindre i que així està en l'Estatut d'Autonomia vinga de la mà d'una finançació real. Vull dir, el que n'hi ha que fer és marcar-les un marc de competències clar per als pobles acompanyat d'una finançació. Després, quan estem parlant del l'estat del benestar, jo estic d'acord amb tu en moltes coses, en moltes. I la que més d'acord estic és en el tema de l'aturament. L'atur és una lacra, la gent està patint el paro i per això en aquests pressupostos, en aquests los que s'estan debatint aquest any, hem apujat més d'un 30% els programes de l'Agència de Desenvolupament Local. Per cert, les polítiques actives d'empleo no és competència municipal, saps? I això ho saps molt bé, tots els que estem estatal ho sabem, és competència de la Generalitat Valenciana. Però encara Picanya assumís aquesta atribució perquè entenem que el poble ho necessita, que la societat ho necessita. I les dades estan ahí. Picanya és el poble de l'Horta en la taxa d'atur més baixa de tota la comarca. Algo estan fent bé, algo estem preocupant-se. I en aquest pressupost, a més, hem pujat un 30% els diners per a aquesta partida. Clar, el dir que anem en 100.000 euros a solucionar el problema de l'atur, jo crec que és enganyós i demagògic. Des del poble, des d'ací, el que podem fer és el que estem fent. I jo, per al tema de l'atur, crec que l'ADL està fent una actuació impecable. I des d'ací, ara vull felicitar a la gent que està allí treballant, perquè crec que s'ho mereixen, almenys el meu reconeixement. Estan fent informació per a la gent que vol trobar una feina. Fan tasques d'orientació i assessorament, intermediació laboral, formació, perfeccionament professional, formació d'ocupació, promoció econòmica, creació d'empreses, dinamització de l'economia local,
hi ha altres més coses que estan així en el Pla de Gestió 2010 que te convide a que clar, si en vídeo solventem el problema de l'aturament, el Partit Socialista serà el primer en ficar-los damunt de la taula. Però és que, clar, tu vas a treure d'habitatge i de Picanya Diga. Picanya Diga són 50.000 euros. Picanya Diga, com tu molt bé saps, Xavi, és una transferència de capital de la Diputació. Se té que dedicar a obres concretes, el Plan Provincial de Obras y Servicios. No se pot destinar a contratar a gent. Això tu ho saps. Està molt bé dir-ho, no? Està molt bé dir-ho, no? Picanya no necessita millorar. La informació ciutadana pues no serà prioritària. Bueno, pues evidentment, no sé si és prioritària o no, però sí que és necessària. És necessària modernitzar l'administració i donar un millor servei a la població. En esos 100.000 euros que tu pagues, jo he fet un càlcul, com a màxim podríem crear 5 empleos. 5 en un any. No crec que ese sigui el problema de l'atur. En Espanya, en València i en Picanya. Muy bien. ¿Me contesta? Después.